I no només pluja, també neu i fred, molt de fred és el que estem vivint en alguns punts de Castelló. A Castellfort està Abel Campos. Abel, de bon matí ha nevat allà on estàs. Ara quina és la situació? Bon dia des de Castellfort. En aquests moments no neva, però de fet els veïns de Castellfort, d'esta comarca dels Ports, s'han despertat amb la imatge d'una lleugera nevada que ha emblanquinat teulats i alguns cotxes. No ha arribat a quallar a terra. Esta neu de primavera, de fet, el que s'hi ha visitat és altres poblacions de l'interior de Castelló, com és el cas de Vilafranca, de Morella o també del Boixar. Però el protagonista en aquest moment ja no està en la neu, sinó el vent i sobretot el fred. Un fred que en aquests moments està així en Castellfort a 7 graus de temperatura i que ha oscil·lat entre les mínimes entre els 0 i els 4 graus. És la sorpresa del dia. Les empremtes de la neu que ha caigut a les 6:30 de la matinada encara les podem veure a les teulades i als cotxes de Castellfort. Però als veïns de les comarques dels Ports i de l'Almaestrat no els ha sorprès el canvi meteorològic. Hi ha vegades que comenten la gent gran que inclús hasta 2 setmanes després de la que estem encara ha nevat. Però bueno, forma part de les temperatures d'aquí, de la zona que estem. A les 6:30 o 7:15 ja se notava que caia neu i aigua també, esclat. I al cap d'un rato uns borrellons magos. El dijous passat la mínima 15 graus i el dissabte una dècima damunt 0. Se veu moltes anys, això així al mes d'abril. Les temperatures, que fa poc superaven els 20 graus, han baixat només a 1 i de nit als 0 graus. Una baixada que va acompanyada d'aiguaneu de manera intermitent en les poblacions més elevades de la província de Castelló. La cota de neu se situa entre 1.200 i 1.300 metres i ens deixa estampes que recorden l'hivern. En poblacions com Castellfort i Vilafranca han registrat 3 litres de pluja i a Morella i en localitats de la Tinença 8. Un canvi meteorològic important, però que no